Bona tarda, estem amb Marc Folk, que és de l'Espai Price, una associació, i també és membre de Calabria 66 i actualment un professional d'aquest projecte comunitari, on estem tots encantats de tenir-te, entre altres coses perquè has estat organitzador de Jam Sessions i també en un moment donat va ser portaveu en una roda de premsa de la música viva. Ens pots parlar una mica de l'experiència de les Jam Sessions, és a dir, com veus tu la realitat, com és el món de la música, és a dir, què es planteja realment, i com veus el mapa general de la música de la ciutat de Barcelona arran de la roda de premsa i la circular. Bé, doncs, clar, una cosa podríem distingir el que seria l'experiència d'organitzar, de gaudir dels esdeveniments, com serien les Jam Sessions o qualsevol altre concert o qualsevol altra manifestació artística. Una altra cosa diferent seria doncs, la sensació aquesta que molts cops per intentar organitzar o actuar en un punt un es sent perseguit, com si estigués fent quelcom mínimament com proper a ser delictiu, simplement per intentar tirar endavant un projecte, una acció cultural. Vull dir, no vull desmarcar el que seria l'actuació cultural, el concert, de fer jam session, una actuació que estem en un marc urbà, estem en un marc dens i que llavors sí que s'ha de combinar el que seria, en aquest cas, la música i la convivència, la festa i el descans. Vull dir, sí, hem de conviure tots plegats, però que aquesta convivència tampoc no signifiqui que un coartament de qualsevol tipus d'expressió artística i especialment de les expressions artístiques més de bases, les més emergents. Doncs amb això justament és amb el que ens agrada treballar i amb el que estem apostant, no? Que no només puguin fer actes culturals aquelles grans infraestructures, aquelles grans empreses que es poden permetre els costos d'una superinsonorització, que es poden permetre segons quines complicitats, doncs és aquest aspecte el que voldria destacar, no? Llavors, en quant a la plataforma de la música viva i la roda de premsa que vam donar, la campanya que vam fer just abans de la nova circular i fins i tot una miqueta després, doncs bé, podríem dir, tornar a recordar que ens va decebre. Ens va decebre, doncs sí que apreciem la voluntat de canviar, la voluntat de millorar les condicions. Vull dir, aquesta sensibilitat del govern municipal cap a que la música i l'expressió artística no estigui perseguida i fins i tot de potenciar aquesta sensibilitat també cap als petits bars, als petits locals, les petites associacions, els músics que comencen i demés, sí que notem aquesta sensibilitat, però creiem que el titular que es va difondre pels medis no és cert del tot. No és cert, vull dir, després si tu parles amb l'administració et diran no, nosaltres no vam dir això, però tampoc no vam fer cap tipus d'acció per dir no, en realitat no es pot tocar no es pot tocar tots els bars, no es pot fer, no es pot tocar tots els bars. Vull dir, llavors, clar, crec que potser falta una mica, primera, de que realment ens transmeti exactament el què. Què significa aquesta nova circular? Quin abast té? I l'abast que té, doncs, no és prou perquè un petit comerç, un petit bar, una petita sala, un local, una associació, pugui desenvolupar una tasca artística, una tasca musical, ni que sigui amb un mínim d'amplificació. Vull dir, a la roda de premsa, amb la llei en mà, amb la circular, vam arribar a ficar un exemple molt significatiu. Vull dir, fins i tot una actuació de mimo que estigués anunciada, doncs, podria ser susceptible de sanció. Doncs, és a dir, pot arribar, segons quina interpretació es faci d'aquesta llei, molt forçada però possible, vull dir, et podríem multar per una actuació de mimo per no haver insonoritzat el teu local. I clar,
Aquí, doncs, es veu l'absurditat. I clar, et poden dir, bé, no, però és que no t'ho has de prendre així, no. Ja, però tampoc el que no volem és que l'organització d'esdeveniments culturals, musicals, que el fet d'estar desenvolupant una tasca cultural i artística com seria estar tocant amb un micròfon, una guitarra enxufada, no gaire volum, doncs es converteix en una activitat de risc. Perquè tal, vull dir, no hem vingut aquí, la idea no era delinquir, la idea és actuar. I bé, com diu el lema de la plataforma de la música viva, que vam crear és, si no molestem, actuem. Penses que qualsevol tipus de canvi de normativa o d'un permís intermig, si s'arribés a fer per la música semiamplificada, hauria de tenir aquest criteri de fer una normativa a la inversa? És a dir, partint d'aquest lema, si no molestem, actuem, anem a començar a fer estudis sonomètrics. Què penses que hauria de ser la relació veïnal musical? Val. I per començar, bé, vull dir, la normativa inversa era una proposta que fèiem des de la plataforma. Entenc que pot ser complicat per el tipus de lògica que sol tenir una administració, que li agrada tenir les coses ben apamades i no anar a remolc de la realitat. Cosa que de vegades estaria molt bé, no? Doncs perquè tu tens una realitat i reacciones, no? És a dir, una normativa a la inversa, en què consistiria? Doncs jo faig una actuació, vaig fer programa d'actuacions, si veig que molesto, o hi ha alguna queixa, llavors es fa patent que molesto, doncs llavors anem a mirar quin és el problema, anem a mirar fins a on arribem, anem a mirar què s'hi pot fer, però només en aquest cas. Vull dir, és a dir, no posar una normativa tan bèstia que t'obliga a fer una prova de 95 decibelis en un bar petit, quan després tu potser en faràs 60. Bé, i també estaria bé doncs, conèixer altres alternatives que potser n'hi ha, com l'ús de limitadors i tot això. Potser n'hi ha, però la normativa no ho especifica. Bé, una altra cosa que sí que perquè et referies a una llei com intermitja, una normativa adaptada realment a l'acció que s'està fent. Vull dir, per exemple, no demanar la mateixa normativa a un bar petit que fa un concert per la tarda que de no molt alt volum, equiparar-ho amb una discoteca. Doncs amb el canvi de circular, si tu simplement endolles alguna cosa, et demana això. Vull dir, has de tenir tot equipat com una gran discoteca. Una d'aquestes discoteques que poden tocar fins a altes hores de la nit. Hi ha volums tremendos d'aquests que et destrossen les orelles. I clar, no és això el que estem dient. I bé, doncs jo crec que sí, que justament una normativa que contemplés un semiamplificat, que fiqués uns límits, que fins i tot, a més, que pogués estar com a més acompanyada d'un procés, un treball de mediació, si es donés el cas, no? Doncs perquè sabem també que la molèstia, la queixa, és molt subjectiva. Així ho és, la queixa no és un decibel, ni la molèstia, no és un decibel. La queixa és subjectiva, també té a veure amb els ritmes del veí, no? De dir, mira, jo és que he de descansar tal dia a aquesta hora. Doncs poder activar també el que serien taules de mediació, no? Doncs justament per conciliar i no imposar. No imposar d'una banda, és a dir, com ara passa amb la normativa, però tampoc de l'altra. Bueno, jo no em poso els decibels, doncs fota't. No? Per tant, creus que abans que arribés a la Guàrdia Urbana un expedient hauria d'entrar-hi en aquesta taula de negociació, aquesta taula de mediació o de conciliació, que hauria d'estar creada com es creen altres òrgans, per exemple, en l'àmbit laboral, no? Que hi ha tribunals laborals o hi ha mitjans de conciliació que no és necessàriament a veure el jutge, no? Sí, no... Vull dir, tu pots actuar, doncs, directament amb la sanció o pots intentar solucionar el problema. Vull dir, trobar-li les arrels perquè tot es pugui portar a terme. El descans, el veí. Vull dir, que si hauria de ser que l'acte de la Guàrdia Urbana, bé, si és un acte em sembla correcte, un acte, però que aquest podria ser un dels processos que pogués desencadenar el que seria
el procés de mediació. Vull dir, pam, arriba un acte per una qüestió musical, no és el primer cop, no és una residència, no sé què, ho puc portar on sigui, ja sigui el districte, l'organisme que es creï per conciliar. S'haurien de trobar, diguem, els comerciants, perquè serien els primers afectats, perquè són els primers multats, s'haurien de trobar alguns representants dels músics i els veïns com a afectats i evidentment l'administració, no? Sí, però el primer de tot és que hi hagi la disposició a fer una taula de mediació. Després, si hi ha aquesta taula de mediació, ja podem veure com es composa i d'això, no? Però com a mínim que hi hagi aquesta voluntat de passar de només del que no només sigui un reglament, vull dir, que la música, que l'art, no sigui un tema penal, administratiu, bueno, penal és potser massa fort, no? Però judicial, vull dir, que la música no sigui soroll, sinó és música, que pot molestar, vale? Però és música, no és soroll, no és contaminació acústica, és música. Vull dir, pot ser millor o pitjor interpretada, però és música. Vull dir, que no es tracti la música com si fos, no sé, un destorn, un cataclisme, una contaminació així, vull dir, com si fos un taladro, no? Això. Per acabar, com veus el món dels músics? Creus que estan compromesos? Creus que tenen coneixement de quina és la situació? I si creus que també la gent dels bars, els comerciants, saben i estan compromesos amb la situació? Bé, vull dir, compromesos en el sentit que tant músics i com molts bars els agradaria poder, als bars doncs, poder programar concerts, i als músics, doncs, clar, els agradaria, suposo, de tenir més llocs on poder desenvolupar el seu treball i el seu art. Això per suposat. Però el grau de coneixement crec que no està molt difós. Vull dir, no està molt difós i tampoc no està... Com és una qüestió que de vegades és complicada perquè és d'un nivell tècnic, així precís, i on es barregen normatives circulars, es barregen administracions, vull dir, per exemple, gran part de la normativa aquesta sobre la música als bars, finalment està gestionada, recau en l'àrea de medi ambient. És la part més forta a nivell municipal. Després, a nivell de Generalitat, una qüestió d'espectacle, no sé què, és una qüestió d'ordre públic, en comptes d'estar cultura. Bueno, l'Ajuntament també és la Guàrdia Urbana, ordre públic, qui va a revisar, diguem, les situacions. Sí, no, però vull dir que sí, però clar, ells s'apliquen la normativa mediambiental, vull dir, estem en termes de contaminació. Des de la Generalitat, la normativa que contempla seria penjaria la Conselleria d'Interior. Clar, així és com estem tractant l'art, estem tractant la música, doncs bé. Doncs trobo que és una concepció una mica que deixa molt de desitjar. I bé, cal informació, cal conscienciació i cal una mica de flexibilitat i generositat i d'intentar ficar les coses pel seu nom i intentar que tothom pugui conviure i que la convivència que no significa que no hi hagi música, sinó serà una convivència més pobra. Molt bé, moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies. Vinga.